Doncs ja heu vist queixerides, i queixerits tots per allí. Molt macos, sí. Sí. Bueno, hi ha hagut gent que ens veu i... Que des d'aquí el saludem. I li agrada molt el programa i tot molt bé. Molt simpàtics tots plegats. Està bé de tant en tant fer una sortideta a buscar la gent del carrer. No cal que sempre vinguin els fans aquí, sinó que a vegades els puc anar a buscar jo i aquesta vegada he anat a buscar cambrilencs i m'he trobat fans i tot. Molt bé. Per cert, si algú és fan, què ha de fer? Doncs si algú és fan pot enviar-nos un correu al amolla@rtvcambrils.info o trucar-nos al 977 36 34 05. Molt bé, doncs els estarem esperant. Exacte. Que no es pensin que aniré sempre a buscar-los jo. No, també poden venir. Sí. Molt bé, doncs anava a dir que mentre esperem que els fans es pronunciïn i vinguin en massa a veure'ns, anem a saber, de moment, què ha passat. Doncs això, us explico què ha passat avui. Explica'ns. Doncs aquest cap de setmana, per qui encara no se n'hagi enterat, i tota la setmana passada, es van fer un munt d'actes a Cambrils sobre la Marató de TV3, que aquest any estava dedicat, si encara ningú se n'havia enterat, a les malalties mentals greus. I això, me podria ficar a explicar tots els actes que es van fer, perquè se'n van fer molts, però clar, com que ja els deveu haver vist o us els deuen haver explicat, no cal que us els expliqui jo ara. Això és un informatiu. Llavors, clar. Jo ho he vist, Home, per si algú no se n'ha enterat i diu, com que ja els deveu haver vist... Home, és que qui no se n'hagi enterat no sé on estava, però a Cambrils no. Llavors, jo el que he fet és anar a buscar declaracions d'una persona que ha assistit a tots els actes, ha participat en tot i ell ja que us expliqui millor com han anat tot això. Mireu-la. Doncs sí, jo he participat en tot perquè sóc molt generosa. Llavors vaig començar... En què vaig començar? Vaig començar amb el Mercadet Benèfic de la Llosa, allí vaig pagar, vaig ficar molts diners, sí, em vaig quedar moltes coses. Llavors vaig seguir i vaig anar als concerts, al concert de l'Ermita, de la Mare de Déu, al concert de la Cripta, i vaig seguir perquè jo volia seguir donant diners i seguint col·laborant amb tot això. I on més vaig anar? Vaig anar a les floretes dolces de l'Esmorzar, del Seit Marinada, era per alumnes, jo hi vaig anar igualment. Vaig anar a totes les coses que van fer els Seits, vaig anar a Junts Podem donar un cop de mà, vaig anar a la Fira de les Joguines i la Roba Usada, a una mostra de dansa, a les Pintem les mans, pintem els colors de la Marató, a tot el que es podia fer, a la gent de mar que feien allò del camp a la taula i de la taula al camp, i jo ficant diners a tot arreu perquè jo soc molt generosa i vaig seguir, vaig anar al Mercat Solidari, vaig acabar amb el Cross Popular, vaig acabar, i ara el que passa és que estic una mica arruïnada. Estic molt contenta perquè he participat en tot, he col·laborat en tot, em sento molt satisfeta i molt bé interiorment, però no tinc un duro i a casa meva no s'hi cap. Llavors, si puc mirar, llavors, si algú volgués trucar al telèfon que hi posa aquí o donar-me diners al compte corrent que també posa aquí, us ho agrairia, perquè m'he arruïnat. Sí, no, ja no puc fer res més. Gràcies. Doncs ja heu vist les declaracions d'aquesta persona. Bueno, això, està bé participar en les coses. Bueno, no tant, potser no cal abusar tampoc. Potser a gota, no cal abusar. Doncs això, canviem de notícia, que aquesta, mira, també és divertida. Desapareixen 130.000 pits inflables. És per variar una mica. Està bé, això? Sí, mireu, desapareixen 130.000 pits inflables. Bueno, no sé què veureu, però es veu per aquí. Sí, llavors, la revista masculina Ralph, que potser no us sona perquè em sembla que només la reparteixen a Austràlia i llocs així, que no és Cambrils. No, però sí que em sona. Sí? Ah, la mires per internet. No, em sona el nom. Ah, el nom i els pits me sonen. Doncs aquesta revista ha denunciat la desaparició d'aquests pits que tenien un valor d'€1 cadascun i els volien repartir amb la revista. Llavors aquests pits viatjaven, m'encanta dir això, els pits viatjaven en un furgó on sigui de la Xina, que és on s'havien fet, a Austràlia, que és on s'havien de repartir. En un furgó de la Xina a Austràlia? Sí, bueno, amb una caixa, no sé com van viatjar, si per mar, terra, aire... Sí. No sé, em deixo alguna cosa. Doncs no sé per on van viatjar, però total, que a Austràlia va arribar la caixa que contenia els 130.000 pits, però ells no estaven dintre, vale? Els han perdut. On t'havien anat? No ho sabem, vull dir, em sembla que encara no ho saben, tampoc m'he informat més, jo diria que encara no els han trobat. El que hem fet des d'aquí és anar a algun poble d'aquests a veure si els veïns del poble per on ha passat el furgó s'han trobat amb aquests pits inflables valorats en €1. I això és el que ens han dit.
A què diuen aquesta gent? No sé què diuen, uns pits. Uns pits de plàstic. Poc en sabem aquí de pits de plàstic. Aquí tot és natural, tot molt de poble aquí. Tenim de plàstic. De plàstic, pits de plàstic, diu. Però que els hem de voler aquí, un pit de plàstic. Però que els hem de voler, si ja tenim les vaques i les senyores. Pits de plàstic. Anem a l'hort o què? Millor anem a fer un carajillo, no? Anem a fer el carajillo allí, al bar. Ai, mare. Escolta'm, doncs. Com t'ha quedat això? T'ha quedat força ferm? Oh, doncs a mi quasi que m'agrada més el teu, Bueno, doncs ja em canviarem, això. Va, sí, deixa'm tocar una mica, que això sempre està bé, tu. Què et poses tu, Doncs això, que... Ho havem vist. Diuen que no els han vist. Si no els han vist, són una mica estranys, de proporcions. Sin duda es un misterio que intentaremos resolver esta semana. Vale, la setmana que ve m'ho explicaré. I fins aquí la secció d'imitacions del Dani. Doncs ja està, que si algú se'ls troba, que no sé... Que avisin o que se'ls quedin, total. Molt bé, avui avisin se'ls quedin o els que n'hagin vist els actes de la marató. Imagina't tot Cambrils amb gent amb pits inflables pel món. Seria tan bonic que no m'ho vull ni imaginar. No t'hi vulguis trobar per Cambrils tot així. Però bueno, el que farem de moment és, pits no, però una mica de cultura sí que portarem al nostre poble. Així que a tot li diuen cultura.